Bon dia, avui tenim a Miquel Àngel Tortell, de Dimoni de la Pedrera, que ha fet un estudi de diferents pous i què mos en pot dir d'això? On som ara? Bé, ara som aquí en el pou d'en Fornès, que és un dels pous públics que hi ha en el nostre poble, del més desconegut, per mateix temps de desconegut, com podeu veure, és dels més ben conservats. Nosaltres l'any passat, el dimarts, vam fer un calendari de les pedreres i enguany volem continuar amb el patrimoni i fer un calendari de pous i cisternes i hem decidit fer-lo de fora vila. I ara, per exemple, aquest pou d'en Fornès, com veus, ha estat restaurat no fa molt d'anys i bé, és un pou preciós, que se conserva molt bé, que com podeu veure encara té molta d'aigua i esperen que duri molt d'anys amb aquest bon estat de conservació, perquè després, si anem a veure qualcun altre, veureu que no tots els pous han tingut la mateixa sort, perquè desgraciadament han aconseguit trobar històries de pous que avui en dia estan desapareguts, com el pou vell, el pou nou, el pou d'en Drac, que també eren pous públics, però que per una cosa o per l'altra la gent els va condemnar, la qual cosa considerem un poc trist, perquè possiblement n'hi havia qualcun que tenia més de 700 anys que hi havia forat fet per treure aigua. I he sentit dir que en aquest pou va caure un nin. Que en sap qualque cosa d'això? D'aquest pou en poden dir un parell de coses. Hi ha un parell d'històries tràgiques en aquest pou. Una és que diuen que fa gasos, que fa gasos. Fer gasos vol dir que produeix gasos i que aquests pous cada un parell d'anys s'havien d'escurar perquè aquí com que s'hi filtra l'aigua està com un baix i l'aigua se filtra fins aquí baix, clar, arribava a haver-hi molt de fang. I què fan? Cada X anys l'Ajuntament pagava o subestava els pous per fer-los nets. S'ha de dir que el fang que hi havia aquí de dins era una bona molt important, però en aquest pou mateix diuen que un nen petit, un dia que plovia molt, que l'aigua rejava cap a dins el pou ja havia pujat molt, jugant volia tocar en sa mà volia tocar l'aigua amb tan mala sort que va caure de dins. I el nen va aguantar tot el temps que va poder, però no hi van ser temps de treure-lo en vida. Quan el van treure ja fa les darreres i desgraciadament aquest nen va morir. I això és un fet que marca la vida, però no ha estat dins un pou, és molt conegut, gent que ha caigut, gent que fent net un pou a causa dels gasos, perd el coneixement i s'ofega. I aquest, per exemple, és un dels pous que té aquest perill dels gasos, que s'hi ha d'anar molt en compte a l'hora de fer-lo net. I una altra anècdota d'aquest pou és que aquí ara, en línia recta cap a Muro, tenien l'escala graduada. I quan fem l'escala graduada, una de les coses que tenien pensades els anteriors consistoris de Muro era canalitzar aigua d'aquí cap a l'escala graduada per donar-li aigua. Això vol dir que aquest pou efectivament té moltíssima d'aigua i durant pràcticament tot l'any. El que passa és que no va arribar a bon part aquesta història. Totes aquestes històries que ara anem explicant i així les trobareu resumidetes en el calendari que fem enguany els dimonis i, per exemple, el pou d'en Fornès té un capítol interessant. Molt bé, anem cap a un altre lloc. Ara mos trobam a la Font dels Guals, que com veus és el camí que dona a Sant Jeroni. I en Miquel Àngel mos explicarà més què sap d'això. Bé, aquesta font, com podeu veure, és una de les més espectaculars, el pou més espectacular que tenim a Muro, sobretot per la grandària que té, tot aquest espai que té revoltant, que se coneix que és un lloc de descans, per venir-hi a beure aigua, per a veure vistes i això. Aquesta font se coneix que recull aigua d'aquí darrere del Puig de Sant Jeroni i és una font que ha tingut sempre molta d'aigua i de la qual s'ha pogut regar tota aquesta zona d'aquí de l'Hort, que se diu, tot aquest espai d'aquí, i devia tenir tanta d'aigua que ja en el segle XIX, l'any 1834, se va fer un estudi per dur-hi l'aigua fins a Muro, que està un parell de quilòmetres d'aquí. I no va anar bé, però l'any 1910 hi va haver un altre estudi per dur l'aigua fins a Muro. És a dir, que
que aquest pou devia tenir aigua abundant perquè quan hi havia molt de pous eixuts la gent venia aquí a treure aigua perquè era segur. I allà darrere aquest pou, podeu veure un safareig, aquell safareig que hi ha allà baix. Aquest safareig és posterior a l'any 1910 i precisament això que volia explicar, que quan van fer una petita canalització per dur l'aigua cap a Muro, clar, tot el sobrant de l'aigua se n'anava cap a baix i se perdia. I l'amo d'aquesta finca va demanar a l'Ajuntament a veure si podria aprofitar l'aigua, el sobrant, per omplir el safareig i per regar tot el seu art. I efectivament, com podeu veure, el resultat va ser positiu i aquest safareig ha servit durant pràcticament 100 anys per regar tota aquesta zona, que és una de les zones, diguéssim, productives de la zona de Muro. La sort i la desgràcia d'aquest pou és que està un camí molt transitat, té una conservació externament molt guapa i se veu que no en volen d'altre en tot el poble que tingui aquesta espectacularitat, però sí que, desgraciadament, a causa del vandalisme, de la despreocupació i la mala consciència de molta gent, se troba de dins en un estat bastant deteriorat. Per tant, seria recomanable a veure si l'Ajuntament o qualque altra institució com el Consell que s'encarrega de patrimoni pogués fer-hi una neteja, que puguem trobar aigua una altra vegada i que ho tapi amb un reixat perquè si no hi tiri, mireu, televisions, mobles, ferros, aquí la que venen a fer botellón, aquest pot de Pepsi. Bé, és un desastre, apel·lam un poc a la consciència cívica de la gent, perquè això no ho fa un ajuntament, això ho fa la gent que ve cada dia aquí. I això de tirar una televisió dins un pou és del tot condemnable. És una llàstima que estigui així, això. Bastant. Jo sé cert que això, amb un parell de dietes aquí, podrien tornar a arribar a trobar aigua, segurament. I seria molt guapo per trobar aigua en aquest pou i tenir-lo ben tapat i que... I tornés com abans. Sí, que tornés a ser una mica com abans. Sí. Seguim en el camí que dona a Sant Jeroni, ens trobam en el principi, on hi ha la carretera de Muro a Santa Margalida, i aquí hi ha un pou molt antic que, com veiem, s'ha arbocat. Ara Miquel Àngel ens explicarà què hi ha en aquest pou. Bé, aquest és un altre pou d'aquests dits de trespel, és a dir, que s'omplien per la filtració de l'aigua, que té l'antiguitat, ja ho he dit que es pot explicar perquè té la part superior del coll, té aquestes peces de maderes ben gruixades i sobretot el que se treballava molt era allà on encastaven les pedres. Era un pou que tenia una columna a cada costat i si veus aquest foratet d'aquí, que dius, no saps si pot pareixer una pica, no era una pica, això era el lloc allà on anava encastat el primer marès, en el costat hi anava encastat un altre marès, que és el que ha caigut i que se pot apreciar perfectament, fins i tot encara queda la peça que anava damunt, no? I a damunt hi anava la peça travessera i una corriola per treure aigua de cap a baix. Podem veure que en les predes que està fet i aquí on està ubicat, jo encara me van enviar aquí a veure aquest pou perquè era molt guapo, però quan vaig arribar aquí vaig dir és molt guapo, però en el temps i la manca de manteniment que tenen aquests pous perquè han caigut en desús, ara se troba en un estat de deterioració que si no se continua, possiblement tot el que hi ha a baix és el que els temps se va menjant i d'aquí 10 anys possiblement només quedin les peces de marès. I un dels perills més grossos i que ja he pogut constatar, hem pogut constatar la gent que han fet això, és que l'espoliació està a l'ordre del dia. Totes les piques que hi havia de vegades, pous com aquest, que veig que grosset, tanmateix, vol dir que és important, com les corrioles, com altres peces, com fins i tot aquestes mateixes peces que veig per aquí, ja no m'estranyaria gens que fossin espoliades, perquè hi ha un afany d'espoliació no només a Muro, sinó a Rou, que ens fa estar una mica alarmats. Som a Sant Poquet, en el pou de Roquetes, que també té un altre nom. Quin és, Miquel Àngel? Bé, en els documents municipals pare que és el pou de Roquetes, però la gent
sempre li diu el pou de Narruques o de Narruca, no sabem ben bé si ve de Ruc, d'Asa o té un altre nom. La qüestió és que és un pou molt antic, està catalogat, és dels pocs que està catalogat, afortunadament aquest està, se troba en molt bon estat i per nosaltres és un dels pous preferits per l'antiguitat, per bon estat de conservació i per aquest nom que té un cert encant. I en aquest pou, aquest pou no tan sols el pou, sinó també el que hi ha a l'esquerra, que veiem cera, que està molt a prop del pou, i darrere la caseta, que aquesta caseta també té una gran antiguitat. Els pous aquests sovint servien, a part de beurar vistis, a beurar la casa, servien per regar cera, just abans, el dia abans de batre, la deixaven ben regadeta i pitjadeta per poder-hi batre'l l'endemà al matí o al migdia, quan fa més vent. Aquest pou té la facultat de que encara conserva una pica just de vora, aquest brancal en la corriala que no sabem exactament què deu tenir, però que està fet en les manyes de la gent, i que si veus el coll, un coll d'aquests d'una sola peça, que també indica molt la seva antiguitat, les marques que hi ha per allà on hi havia la porta, se suposa, i aquesta part d'aquí se veu que això és, en certa manera, per rossec de la corda, perquè no sempre tenien la corriola i no sempre anava bé la corriola. Sovint era per rossec de la corda, de treure aigua o fer això. En aquest pou no només regaven cera d'aquí, sinó que sovint altres eres de per aquí a prop venien a cercar aigua en aquest pou per dur a beurar, per dur a regar la seva pròpia cine. Això és perquè els pous, l'aigua dels pous molt de pits estava compartida entre els veïnats. No era una cosa que l'aigua és meva i tu no en pots veure, sinó que la gent sovint cedia la seva aigua per poder regar, per poder beure en el vista, i això sempre hi havia una bona entesa, perquè l'aigua, com que ha estat sempre un bé relativament escàs, hi havia la cortesia de l'aigua. Però veure aquesta pica, però veurà vistis que és una pica monumental, sense cap junta, feta d'una sola peça, excavada. Amb això s'ha de dir que a Muro els trencadors de marès que tenim eren uns grans especialistes en fer piques i fer canals, avui en dia estan molt valorades, però antigament no eren tan cares. Ara, possiblement per una pica d'aquestes pot pagar 2.000 o 3.000 euros, però abans la te feien amb un preu relativament barat. Ja ho he dit que l'antiguitat del pou se ve per la peça queixa, una sola peça de coll, i la mota estava feta de pedres del terreny. I com ho podeu veure és un pou que encara té aigua, té un gran estat de conservació, i l'entorn d'aquest pou ens indica és com si ara d'aquí fa 50 anys no trobaríem cap de les oliveres que hi ha, però si trobaríem aquesta casa, cera en marxa, i aquesta casa que té una antiguitat molt antiga. Ja ho he dit, aquest és el nostre, per jo és un pou de referència important, perquè no tenim pous tan guapos i tan ben conservats com aquest, que com ho podeu veure li han fet les juntes i l'han arreglat una mica, i esperem que se pugui aguantar així durant molt d'anys més.
Estem en el Prat d'en Joi, ara estem un pou que té cini, fins ara hem vist pous en Corriola, però ara després per aquí n'hi havia bastants de cinis i encara et poden trobar aquesta. És una cini protegida, com es pou d'en Roquetes, i va Miquel Àngel que m'ho diu d'aquesta cini. Bé, com ha dit la Margalida de Portells, que tenim moltes de Portells a Moró, aquesta és una cini protegida, com el pou de Roquetes, té un estat de conservació sí que pot pareixer molt bé, però resulta que a Moró a mitjan segle XX hi havia 200 cinis i pràcticament no se'n conserva cap. Només ens queden el coll, el forat de la cini, que sol ser un forat ovalat, que els pous són redons, els pous de les cinis solen ser més ovalats per donar lloc a la corda que treu l'aigua cap a dalt. Les cinis, contràriament als pous, tenen la capacitat de treure molta més aigua que no podien treure a un pou, i en aquesta zona del Prat d'en Joi és una de les zones que eren més productives i amb les millors terres. Ara aquí on som, Cana Friseta era una de les terres bones per conrear. Aquest pou encara conserva el brancal aquest d'uastre que ha aguantat anys i panys aquí en els temps, i se conserva pràcticament la maquinària. Ens falten serrades en cadúfors i això, però per la resta se conserva bastant bé. Com he dit, és un dels béns protegits de l'Ajuntament de Moró, i sé que la família en aquesta cini li té una gran estimació i que la conservaran molt bé. En les cinis també voldria dir que clar, nosaltres el mal de fer datar quan comencen a fer pous a Moró, perquè diuen que fa 500, 600, 700 anys. Nosaltres tenim pous que estan datats de més de 600 anys enrere, i més de 600 anys no vol dir només 600 anys, qualcun deu ser molt més antic. Hem de dir que sabem que després dels maros van venir els catalans, i nosaltres som hereus dels catalans, i el primer que van fer els catalans era van fer un catàleg o un inventari de tots els pous i llocs allà on hi havia aigua que els maros havien deixat. Possiblement els maros ja van trobar llocs amb aigua i van aprofitar aquests llocs i hi van aplicar la seva tecnologia. De la tecnologia dels maros hi ha les cinis. Les cinis, els aujups, la paraula marjal, la paraula albufera, totes aquestes paraules són d'origen musulmà. Per tant, ens indica que la seva cultura ja era una cultura de l'aigua que nosaltres ens han deixat. I ara més endavant explicarem un altre dels secrets perquè l'aigua no quedi envasada en el Prat d'en Joi, que ara puc aprofitar per dir que la paraula prat indicava un lloc d'aigua envasada, un lloc allà on criaven les aus, i segurament que hi havia aigua envasada durant molt de temps. La mà humana va aconseguir que aquest prat fos una zona conrable i bona. I ara d'aquí un poc anirem a un lloc que es pugui veure una mica i explicarem com així l'aigua no mos queda envasada en aquell lloc. Molt bé. Ara som a Son Lleig, a la zona més baixa de per aquí, i mos explicarà coses dels ovellons i, què m'ho dius? Bé, com podeu veure, aquesta part de darrere jo i aquesta part alta de Son Lleig i tot això, quan plou, com que això és una terra argilosa, el que passa és que l'aigua se va filtrant i se'n va cap a el baix. Hem explicat que en el Prat d'en Joi, perquè era un lloc allà on s'envasava molta d'aigua i allà on hi havia sempre aigua i aigua i aigua, i això era un gran perill per la salut pública d'una banda, i també era un perill per sembrat, és a dir, que si l'aigua te queda envasada, el sembrat que tens allà se perdeix. Què varen fer? I molt de pits i molt mal de fer datar quan les varen fer. La gent que feien siquis profundes que travessaven la finca d'1 o 2 o 3 metres per davall aquí on són nosaltres ara, i les tapaven de lloses o les tapaven de pedres amb alga damunt i després lloses a damunt. I què passava? Que l'aigua quan corria, quan se filtrava, s'anava cap a aquestes xiquis i conduïa cap a aquestes altres xiquis que veiem pel costat de la carretera en el Prat d'en Joi, també en veiem per Son Blai, en veiem per la Coma,
i aquestes aigües, aquestes xiquis, quan duen aigua, sovint és per la filtració que l'home ha conduït cap aquí. De manera que moltes de bandes similars a aquesta, que nosaltres ara veiem aquí, que estem aquí, que no veiem gent d'aigua embassada, ara si anéssim a altres zones, trobarien que l'aigua està embassada. I diu, com així l'aigua no s'embassa aquí, perquè l'home va fer les xiquis aquestes perquè agafàs tota l'aigua, la filtràs cap a les xiquis i les endugués. Era important per sembrat, com hem explicat, i també per la salut. Perquè per fet que nosaltres no tinguem el Prat d'en Jai, la Coma i Marjal, tota aquesta aigua embassada durant segles ha estat el focus principal de malalties i una de les principals causes de mort. Per exemple, la malària, antigament conegut com a paludisme, que ara és una malaltia africana, els tifus, les pneumonies, les bronquitis cròniques que provocaven la mort, i tot tipus de malalties infeccioses provenien de l'aigua embassada. L'aigua embassada sempre ha estat un focus molt important de malalties infeccioses. I clar, el fet de tenir un bon sistema de drenatge d'aigua i que l'aigua no mos quedés embassada era importantíssim, tant per sembrat com sobretot per la salut pública, perquè, per exemple, a tall d'anècdota, que no, ara mos sembla una anècdota, però a principi del segle XX, l'any 1900, no era cap anècdota, sinó un veritable drama. Cada any se morien uns 40 albats, és a dir, nins menors de 7 anys se morien d'aquest tipus de malalties que ara t'he dit. Per tant, era un greu problema i també una paradoxa, perquè, clar, el fet de tenir tanta d'aigua, l'aigua se suposa que és riquesa, resulta que també a principis del segle XX se morien molt d'albats de lo que li diuen raquitisme o anèmia, que dit en paraules que no entenguem era de fam. No? Per tant, tant a principis del segle XX com sobretot després de la Guerra Civil, es poder conrear el màxim nombre de terres i de metres quadrats era important perquè les famílies passaven fam. I si ara anéssim allà darrere en el Puig Blanc, veuríem com fins al cap Crucull del Puig, que per ahir que no hi pot sembrar ni res, allà, fins i tot allà dalt se sembrava. I una anècdota que ara podem aprofitar, que tenim un bon panorama per aquí, és el pou de Sò. Diuen que a Muro hi havia un pou que el van fer amb l'excusa de treure-hi carbó, però que l'amo que feia el forat, que no era l'amo de la terra, feia el pou per trobar-hi, que havia anat a les Amèriques i tenia un aparat per detectar metalls preciosos i que deia que allà hi havia trobat la gent major quan ho explica, perquè jo clar, no som una font directa, som una font que he recollit fonts orals, la gent quan ho explica en mitja riada. Aunque dic que és impossible trobar per aquí, no? Jo sempre ho explico en mitja riada, que hi va perdre la llavor allà. En aquell lloc, que era de molt difícil accés, encara se pot veure un gran munt de terra i predes, d'argila i predes, que és allà on se va fer forat. Avui en dia aquest forat està tapat amb bigues de formigó perquè els caçadors i perquè la gent que veia per allà no hi caigui. I va arribar a trobar? Diuen que no en va trobar, jo no ho sé, la família que tenia aquell tros de terra se pensaven que hi cercava carbó, perquè antigament el carbó també era com el carbó era un material molt usat a la cuina, el tren que arribava fins a Muro també en feia servir molt, i clar, el carbó era un metall preciat, i sabem que a Muro hi va haver dos pous que cercaven carbó, en aquest del Puig Blanc i un altre de Vets un poquet, però a la plana per mi que era, però a cap dels dos el carbó que van trobar va ser de prou qualitat com per fer-lo servir. No sé si afortunadament o desgraciadament, però bé, la qüestió és que el carbó de Muro no ha servit per gaire cosa. Seguim per Son Lleig, fins ara hem vist pous, una cini, i ara aquí trobam una cisterna. Estem a les cases de Son Lleig, i com veus, la cisterna d'aquí, què hi ha que dir, Miquel Àngel? Bé, primer això que hem vist tot d'una a la dreta, que era un distribuïdor de l'aigua, que és molt gros, dels grossos que he vist, i aquí veiem la primera cisterna que hem trobat, que està fet amb un altre estil absolutament diferent dels pous, que veiem que fa una capelleta amb una mitja punta, com a les cases de Son Claret. Veiem que li falta una mica de restauració, però així tot l'estat de conservació és molt bo, fins i tot conserva la corriola, que és tot un èxit. És una cisterna que té, diguéssim, un interior que hi cap bastanta d'aigua
i bé, aquest estil de construcció de les cisternes és un estil propi d'aquestes cases de possessió una mica important que tenim, com ara és aquesta de Son Lleig. Hem anat a tres llocs, hem anat a Vinromà, hem anat a Son Claret i hem vingut aquí a Son Lleig per donar una mostra de com eren les cisternes antigues, perquè les cases aquestes d'aperos, que se diuen més petites, les cisternes sempre estan aferrades a la casa, solen ser més petites i amb un interior diferent. No m'he explicat, però supos que molta de gent que pugui estar escoltant televisió morera ho sabrà, la diferència que hi ha entre una cisterna, un pou i un ajup, no m'he anat a veure en cap, però també entrem en el calendari, i és que la cisterna està aixubada de dins, sol tenir una forma de pera, en forma d'olla a la part de baix, i recull l'aigua de pluja. I servia bàsicament per abastir d'aigua de consum humà. La tenien molt cuidada i sovint hi tiraven, diuen anguiles, perquè l'anguila fa net. Avui en dia ja hi tiren llixivet i ho fan servir d'una altra manera. És un dels llocs importants de la casa. I els pous, com han dit, el pou el que fan és agafar aigua de traspel i de la filtració, d'aigua per escorrentia o això, i de vena, aigua que són aquestes venes d'aigua que corren per subsòl, però que antigament no era tan comú agafar un pou de vena perquè el pou de vena solen estar a una profunditat superior i el pou de traspel que hem anat veient fins ara, com hem pogut veure els enfocaments de la part de dins, veiem que més de 10-15 metres no n'hi ha. És que són molt més profuns, són gairebé una obra d'art, perquè hem de pensar que la fan amb escodre i picant una mica. I aquesta, ja ho hem dit, és un tipus de cisterna de capelleta, amb aquest distribuïdor que hem vist, que li donava aigua, que com que les cares són grosses, se suposa que no les faltava mai aigua. I devia ser vermella de fora. Sí, de fora se veu que era vermell i de dins solien donar moltes de capes de calç, per allà que no les caigués miques cap a de dins, i solen tenir un blanc molt viu, quan tenien capes i capes i capes de calç. En aquest, com veiem que estan restaurant totes les cases, segurament també ho restauraran, i aquí el que veiem és aquí, en aquesta part d'aquí, com veiem això d'aquí, veiem que està un poc gratat, i això segurament és perquè de vegades no tenien corriola, s'havia espanyat, o venia gent a veure el seu bestiar d'una altra banda, i això és el ròssec de les cordes. Amb això hi ha una història, que és la història que clau el llibre, que és la història del Beat Gaspadabona. El Beat Gaspadabona era un frare mínim que va passar molts anys a Muro, però també va estar a Santa Maria i a Palma. I a Santa Maria, malament sigui Santa Maria l'han volgut parar perquè és un dels fills il·lustres de Muro, diuen que hi havia un pou dit del Beat Gaspadabona, que allà on anava a treure aigua va deixar les ditades. No? I això és una llegenda molt viva a Terrades, a Santa Maria. Però un home que va escriure l'any 1929 sobre aquesta història va dir, clar, que això que mos deien que era ditades era el ròssec provocat de les cordes, com hem pogut veure aquí, que és el ròssec provocat de les cordes. I ara ja, com que ja estem gairebé en el final de la marató de pous que fèiem, anirem aquí a veure un altre per a veure bestiar, que veurem com a l'altre costat d'aquí de Son Lleig, un altre tipus de pou amb una estructura absolutament diferent que servia per a veure bestiar, i acabarem amb la llegenda més important que tenim, que és la llegenda del pou d'en Drac. Anem cap a Lleida. Seguim per aquí i a prop de les cases de Son Lleig trobam un altre pou, que era de veure vistis, i m'ha Miquel Àngel que mos conta. Bé, el primer que podem veure d'aquest pou, a part de que l'estructura és absolutament diferent d'aquella cisterna, veiem que és un pou molt ample i que té dues columnes fetes de peces de marès. Amb això he de dir que molt sovint altres estudis de pous i cisternes de fora d'altres pobles de Mallorca destacaven si el seu marès era de Muro o no. Han fet amb marès de Muro. Això vol dir que el marès de Muro sempre ha tingut una consideració important, és a dir, que és un marès amb tenia un cert prestigi. Un cert prestigi i el fet de ser fet a mà també li dona una certa, no sé com se diu, un caixer, que se diu. Aquí veiem les peces,
Normalment estem acostumats a veure peces de marès d'un determinat tipus. Aquestes peces estaven fetes a pasta per fer un pou. Veiem aquesta d'aquí, que és d'una sola peça, que deu fer pràcticament 1 metre de llarg, que com han dit, hem vist els altres que eren d'una sola peça. Aquí no és d'una sola peça, però sí que de peces molt, molt grosses. Veiem que dalt és brancal, sovint el brancal era una astra o usina, una peça forta, del qual, si podien, penjaven una corriola. Però també s'ha de dir que molt sovint havien de dur el seu propi poval, la seva pròpia corda, per treure aigua d'aquí. El que veiem també, aquest pou tampoc no ha estat un dels pous, és un pou guapo i menys manco ben conservat, però no és un pou que hagi tingut molta d'aigua mai. El que sí que podem trobar aquí, i ara ho veurem, un poc més cap allà, és que encara se veuen piques que tenien a veure amb so veurà les vistes d'aquí. Aquesta pica que encara se conserva bé i per sort no ha estat espoliada. I després, si ens hi fixéssim sempre en somarès, podem observar clarament si ha estat fet amb una màquina o si ha estat picat a mà. Se veu molt bé. Qualsevol persona que hagi vist maresteat a mà o maresteat a màquina ho coneix només amb un sol cop de vista. Hi ha molta diferència. Sí, per tall, veus els talls aquests talls, això són els talls de l'escodra. En canvi, els marès osteats amb màquines solen ser un tall molt net. Més fi. Sí, més fi. Nosaltres abum de molt el marès teat amb escodra perquè és una de les maneres en les quals se va aixecar el poble. I una de les anècdotes, un dels fets, que també, com bé dir-ho, malament no hem anat a l'interior del poble, que tal vegada l'any que ve hi puguem anar, és que hi ha cases que estan fetes en somarès tret de dins la cisterna. Fins i tot, entrant tant que fins i tot les bastava per fer la casa i llevar vendre'n. És a dir, un fet absolutament ecològic, perquè s'asseguraven l'abastiment d'aigua per recollida de teulada, construïen casa seva i no depredaven territori, com avui en dia, que la depredació del territori és bastant espectacular en relació a aquell temps. Però bé, ara ja hem vist aquest, que era per a veure vistes, ja veiem que la diferència només visual ja la veiem, i ara m'on anirem a un pou, que no és un pou, però que m'agradaria que hi fos. I d'ahir anem cap allà. Molt bé. Estem en el camí de Fiters, però antigament crec que et deia una altra cosa. No, antigament el camí de Fiters tenia un altre nom, que era de Belauba, però ja vam fer la bifurcació en la coma, aquí començava un altre nom. És el nom darrer, en el qual acabam la història aquesta que m'ha inspirat el calendari, que se diu el camí del pou d'en Drac. I si veniu cap aquí... Això és un pou, dius? Això d'aquí? No, era un pou? Aquí era on tu i jo estem damunt, el que possiblement era el pou d'en Drac, que és un pou que també segurament era d'estendre la dominació musulmana i fins i tot anterior, però que per un fet se suposa traumàtic la gent el va tapar. Si vols fixar aquest camí, s'estreny per allà i aquí s'eixampla. Tots els pous públics estaven arran de camí i el camí se feia una obertura i aquí s'ubicava el pou antic. Aquest pou d'en Drac, clar, és el que m'haurà quedat més l'atenció, primer per l'antiguitat que té, segon per nom, perquè és de drac. Hi ha una secció que diu que un drac és un home lleig, però també sabem que els pous estan, totes les cisternes estan plenes de dragons, però sobretot perquè aquí conten que la llegenda de la gent és que aquí habitava un drac a dins el pou i que sortia als vespres i feien el de viram i pegaven el bestiar i que fins i tot un dia va agafar un nen petit de davall una figuera i el se'n va endur cap en el coll cap a dins el pou. La gent, assustada, se va aturar d'anar a treure aigua en aquest pou i el que va fer va ser, per d'aturar-se a treure aigua, varen venir i el varen tapar en el que es deien carros de fàbrica, de pedres. Fer fàbrica era una espècie de pagar imposts. I la gent va decidir que aquest pou s'havia de condemnar, el varen tapar de pedres, hi van posar una llosa damunt i va quedar enterrada la història. Aquesta història
fa més de 100 anys que va passar, i més de 120, podem dir. Però segurament va passar entre l'any 1800 i l'any 1900, que aquí hi va haver un succés traumàtic que va provocar que la gent se girés en contra d'aquest pou, ja dic que era centenari. I ara aquí on tu i jo som és un lloc que, de ser així, serem els primers que poden dir, després de més de 100 anys, que aquest pou era aquí. Perquè tant en els mapes de Muro com en els diferents treballs que ha fet la gent sobre els pous, no n'hi ha hagut cap que hagi estat capaç de dir amb una certa valentia el pou d'Andrat era aquí. Altres sabem això gràcies a la família que conreava aquesta finca d'aquí baix, que sa mare, possiblement per transmissió generacional, contaven als seus fills, que ara tenen 80 anys llargs, aquesta història del pou d'Andrat. I les ho contaven fil per randa, no? I gràcies a les fonts orals l'han pogut ubicar a la perfecció. I aquella casa que veus allà baix en el fons, que ara està un poc abolida, era el lloc d'habitatge d'aquesta gent que passaven els estius aquí. I aquest lloc, com us podeu suposar, era un lloc mític que encara recorden de manera molt fresca i idèntica els germans. Com us van dir, l'ubicació és aquí. I amb això volem acabar, en certa manera, per reivindicar que hauria d'haver qualque pou públic avui abolit que s'hauria de restaurar, no dic enguany ni l'any que ve, però que se tingués en compte, que hi hagi pous públics que ara estan en mal estat que se recuperin, i després, per acabar això de que hem fet un calendari que esperem que per la fira el puguem tenir i que tota la gent que vulgui comprar un podrà venir a l'estand dels dimonis de la Pedrera a comprar-ne un, i animem-nos a que l'any que ve en fem un altre amb les mateixes ganes que hem fet aquest. Segur que en vendreu molts, perquè ha estat un reportatge molt interessant. Esperen que vos hagi agradat i que segueixi cercant coses dins Muro. Gràcies.